Anar a l'Arxiu Nacional de Catalunya s'ha convertit amb els anys en una cosa habitual, tan habitual que aquests dies de confinament és de les coses que més he trobat a faltar, no poder seure a la sala de consulta a remenar documentació diversa. Però també he pogut comprovar una altra cosa, i és aquest afany d'ajuda que sempre hi trobo, doncs, que seguia vigent, perquè quan m'ha calgut consultar correspondència del fons Carles Riba se m'ha ajudat d'una manera molt ràpida i molt diligent. És molt important que els arxius com l'Arxiu Nacional de Catalunya tinguin els recursos adequats per dotar-se de personal i del material necessari. Cal pensar que la feina que fem els investigadors és només la meitat del camí. La resta la fa el personal de l'arxiu. L'Arxiu Nacional de Catalunya fa una altra cosa molt important, que és divulgar la documentació que té, perquè tothom sàpiga que el patrimoni que guarda no és un patrimoni de la institució, sinó que és un patrimoni col·lectiu. I d'aquesta manera també que la ciutadania entengui que si té un llegat familiar, un llegat personal que creu d'interès, doncs en pugui fer una donació per d'aquesta manera aquest material passi a formar part d'aquesta documentació, aquest trencaclosques col·lectiu que és el passat, perquè d'aquesta manera els investigadors, recercant-lo, puguem entendre-lo una mica millor i puguem entendre també millor el nostre present. Celebro que durant aquests 40 anys hagueu fet una feina tan bona i espero poder seguir col·laborant amb tots vosaltres durant els propers anys com hem fet fins ara, per molts anys.